A les Illes, nombroses institucions també s'han afegit a aquest minut de silenci en memòria de les víctimes de la Covid-19. Les concentracions a migdia s'han succeït a la delegació del govern, a Palma, a les portes del Consolat de la Mar o davant del Consell de Formentera. Unes concentracions una mica diferents de com estem avesats a veure, condicionades sobretot per la distància de seguretat i amb mascareta. La delegada del govern, Aina Calvo, ha fet una crida a la responsabilitat personal malgrat l'evolució favorable de l'epidèmia i la progressiva activació de la societat. Totes aquestes situacions ha de fer recordar que ens han de seguir mantenint en alerta, que això no s'ha acabat, que encara hi ha persones que moren cada dia, tot i que la xifra, per suposat, ha disminuït, i això és una bona notícia, però una única mort per aquesta causa o per qualsevol altra segueix sent una mala notícia.